Els segadors venen d'una cançó oral tradicional que cantaven els joves segadors quan segaven fent les feines del camp cap allà a principis del segle XVII. La cançó històrica del 1640 és una cançó de revolta, és una cançó per cridar la revolta. I aquesta cançó explicava les injustícies d'aquell moment i, per tant, com la gent havia patit i que ja n'estaven farts i, per tant, acaba amb el famós a les armes catalans que el rei ens ha declarat la guerra. Més de 200 anys després, aquesta cançó que encara canten alguns pagesos és trobada, és observada pels erudits, pels que fan la Renaixença catalana. I potser la principal responsable és la mare de Jacint Verdaguer, que era una de les que cantava aquesta cançó. La gràcia dels segadors és que has sabut aglutinar diferents moments, diferents circumstàncies i també diferents posicions socials i polítiques dins la història del catalanisme.